Hola, hola! Benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Bé, doncs avui us vull portar una cosa una mica diferent, un book tag, que és el book tag d'Arc Acadèmia. Però no és ben bé el book tag d'Arc Acadèmia que corre per Booktube, sinó és una adaptació una mica que he fet, perquè la que corria per Booktube em semblava com molt llarg i no sé què, però bueno, així que l'he adaptat una mica a la catalana. Però abans de començar, m'agradaria definir què és el d'Arc Acadèmia i tot això. Bueno, pels que em seguiu per Instagram i els que no em seguiu, ho podeu fer, que us deixi el meu Instagram per aquí sota. Durant aquest mes d'octubre he començat a penjar coses com més Arc Acadèmia, també l'editorial Viena, que ha creat el hashtag Octubre d'Arc Acadèmia, no per reivindicar el contingut d'Arc Acadèmia en català, però què és tot això del d'Arc Acadèmia? Bàsicament és com una gran reivindicació en tot el sentit estètic del que serien les arts i les humanitats. És una estètica no només de roba, d'imatges, de tipografia, de fotos, d'inspiració, que prové de Tumblr, que també es veu molt a Pinterest i que amb TikTok ha revifat, i que és una estètica molt col·legial, molt acadèmica, molt... Sabeu el Club dels Poetes Morts, o alguna pel·lícula així, o amb els nois al coro, los chicos del coro, com aquesta estètica com antiga, però en veritat és sobre un passat ficcional que mai ha existit, perquè mai ha existit un passat d'Arc Acadèmia que reivindiqui i sigui una exaltació a les humanitats com pretén aquesta estètica. Però bueno, aquest estil segur que coneixeu el típic, o heu vist el típic estudiant d'humanitats, de filologia, de literatura, que va vestit doncs superfosc i superbohemi, doncs això seria més o menys un d'Arc Acadèmia. I ens hem adonat que no hi ha d'Arc Acadèmia en català, que hi ha molt d'Arc Acadèmia en anglès, molt d'Arc Acadèmia en castellà, i en català no hi ha d'Arc Acadèmia i volem reivindicar el d'Arc Acadèmia en català. Aleshores per això he adaptat una mica aquest book tag, i que no és només book tag, sinó és un tag que anomenaré a més persones que no són només booktubers, perquè el facin i expandir l'Arc Acadèmia per tota l'esfera youtuber, instagramer, català. A mi m'encanta el d'Arc Acadèmia en el sentit de que és una manera d'idealitzar totalment tot el que serien les humanitats i la literatura i tot, i jo que soc una persona que m'emociona molt amb les coses, en plan de uah, no sé què, doncs és com la manera perfecta d'idealitzar-ho. I a partir d'ara em vestiré més d'Arc Acadèmia i tot plegat. I això mola molt. Mireu, aquests pantalons, i això m'ho vaig comprar a l'Humana per 2 euros, tot l'outfit. I m'ho he com retallat, m'he après a cosir una miqueta, que estava com... Bueno, molt d'Arc Acadèmia, molt alternatiu, molt poèmic. M'encantaria a partir d'ara doncs, començar també a dur aquest estil, tant per Instagram com els meus vídeos de YouTube, una mica doncs... O sigui, òbviament tot enfocat amb els llibres i la literatura, o sigui, seria sent booktuber, o sigui, tot serà de llibres, el que passa que canviaré una mica l'estètica cap a l'Arc Acadèmia. Vale. Primera pregunta. Nombra un llibre del món clàssic de Grècia i Roma. Ah, sí, perquè l'Arc Acadèmia idealitza molt el passat clàssic i el romanticisme, sobretot, i en general com el passat. Vale? I us vull parlar d'un llibre del qual ja us he parlat, que us deixaré per aquí, surt per aquí, crec, i és Lisístrata d'Aristòfanes, i vaig fer una ressenya d'aquest llibre, i bueno, com a llibre del món clàssic, aquest. Següent pregunta. Un poema preferit? Bueno, barrejaré la segona i la tercera, que és un poema preferit i un poeta amb qui et faries uns deures. I jo vaig fer un vídeo que jo no tinc especial interès en conèixer cap autor ni poeta mort ni res, però ja que és un tag i de respondré junts perquè jo vaig descobrir a un gran poeta i pintor i gran personatge d'Arc Acadèmia. De fet, si has de descriure algú d'Arc Acadèmia és ell, vale? Perquè és el d'Arc Acadèmia personificat, és la personificació de l'home o l'ésser humà artista en tots els sentits, i és el William Blake, un poeta romàntic i un pintor. I el vaig descobrir a primer de batxillerat amb un poema que m'encanta, que es diu The Little Vagabond, el petit vagabund. No sé com està traduït al català, sé que hi ha una edició del llibre on surt aquest poema traduït al català del 1975 que es diu Cançons d'experiència i d'innocència, publicada per Curial Editorial i amb traducció de Toni Turull, però crec que no es troba com fàcil. Tristesa. També fem una crida a editorials, volem més coses d'Arc Acadèmia en català. I aquest poema bàsicament el que diu és no sé què, l'església està freda, no sé quantos, però en canvi la cerveseria o l'ale house, no sé com es tradueix, està feliç, està molt bé, està calent, i és com anem a fer-nos uns deures. I llavors trobo que seria com un bon poeta amb qui fer-me uns deures perquè és un gran artista i a més és com molt d'Arc Acadèmia i m'agrada molt com el poema aquest de l'Ali House. I no acostumo a llegir jo gaire poesia, de fet no soc una gran lectora de poesia, però la poca poesia que he llegit, i de la primera que he llegit, ha sigut de William Blake. William Blake, t'estic. Següent, una pintura.
Vale, aquí anem a parlar de la meva gran obsessió. Hi ha un quadre que m'obsessiona des de fa molt de temps i és El naufragi de William Turner i estic obsessionadíssima, però obsessionadíssima. O sigui, me l'he ficat de perfil a llocs. El tinc de fons de pantalla a vegades, impresa en el mòbil. L'he anat a veure, m'he anat a Londres, al British Museum. El British Museum. No està al British. Està a la National Gallery, crec. Bueno, és igual, em vaig anar a Londres, vaig anar corrents a veure'l, em vaig comprar un llibre amb les guies del museu, només pel Beyoncés. Em vaig fer una foto allà d'amagatotis, en plan... O sigui, tot el que provoca és espectacular. De fet, hi ha un altre quadre del Turner que m'agradaria tatuar-me. O sigui, és que tinc molta obsessió amb aquest també pintor. I si no el coneixeu, l'heu de conèixer perquè també és un pintor romàntic, super d'Arc Acadèmia, que mola moltíssim i l'heu de conèixer. Després, biblioteca on t'agradaria passar-t'hi moltes hores. Doncs es comprem una mica cap a casa perquè no sembli que tot el d'Arc Acadèmia és el Turner, el William Blake, Anglaterra, no sé què. També hi ha llocs d'Arc Acadèmia aquí a casa nostra. Una biblioteca on m'agradaria passar-m'hi hores i perdre'm és la Biblioteca Nacional de Catalunya perquè és super guai, super maca. O sigui, com tot el recinte on està l'Institut d'Estudis Catalans, la biblioteca, el pati de l'antiga escola Massana, tota aquella zona. Jo he anat allà per Sant Jordi només a passejar per creure'm una princesa. No sé, quan entres et sents com amb una àurea com fantàstica, com si estiguessis passejant amb l'home amb el que festeges, o no sé com se li diria en aquella època, passejant de la mà així mentre us reciteu poemes a cau d'orella. Next. Cita preferida que fas teva. La meva cita preferida del món mundial. I que a més té molt de veure, encara que sembli que no, amb aquest vídeo perquè jo soc una somiadora. Bueno, però no té res a veure, acabo de fer com un revisionisme de la cita que flipes, però m'agrada per altres raons. I és una cita de ni més ni menys que Vladimir Ilich Ulyanov Lenin, que és precís somiar, però amb la condició de creure en els nostres somnis i realitzar escrupolosament les nostres fantasies. També és una cita amb la que estic obsessionada. Podem somiar sempre i quan aquests somnis siguin assolibles i els desenvolupem per realitzar-los, no sé si em sembla. I ara la metafísica més tràgica amb les següents que són un tòpic literari. N'hi ha dos. Llavors, un és Omnia Mors Aequat, la mort ens iguala a tots, i l'altre Memento Mori. I m'agrada molt el concepte. A més, al moviment estudiantil fa un parell d'anys va utilitzar aquest tòpic, el de Memento Mori, per una campanya contra Arcadi Navarro, que era el secretari d'Universitats i Recerca, i en Arcadi Navarro recorda que ets mortal i em va semblar espectacular com aquesta barreja entre la reivindicació política, entre l'amenaça, que comença a sortir pels diaris, jóvenes antisistemes amenacen no sé què, en plan... I entre la literatura, no? Com aquest pont que pot haver entre una cosa i l'altra, i no sé, em va semblar molt interessant, molt guai, em va encantar aquesta campanya. A més, com gràcies a això hi ha el 30% de rebaixes de les taxes a les universitats aquest any per part del moviment estudiantil i no està de menys. Recordar-ho, aquí la Marta, intentant justificar-ho tot amb la literatura. Vale, la teva mort ficcional preferida o com t'agradaria morir de manera ficcional? Jo ho tinc claríssim, vull que sigui un crim per amor. O sigui, un crim passional, a les esquenes, mentre estigui fent una altra cosa, una punyalada en el cor o alguna cosa així, en plan super dramàtic. Aquesta és la meva mort ideal. Qualsevol mort que no sigui dramàtica, inverosímil, cruel, no m'agrada. O sigui, ha de ser una mort de veritat, perquè si no, no és una mort. I per què morir si no pots morir d'aquesta manera? Què estudiaries si poguessis estudiar una altra cosa o no haguessis estudiat el que has estudiat? I a mi m'agradaria estudiar filologia romànica i clàssiques. Sí, filologia clàssica, ho tinc molt clar. Si no m'hagués canviat de carrera tants cops, hagués començat filologia clàssica com a segona carrera. No descarto fer-la en un futur, i això va lligat amb la següent pregunta. Quines llengües parles i quines llengües t'agradaria aprendre? I jo, de manera fluida, normal i bé, parlo català, castellà i anglès, i estic més o menys aprenent italià i francès. Aprenent. Francès fa anys que n'he apuntat a acadèmies, he fet francès a la uni i tot, però no m'acaba de sortir, és una llengua que li tinc amor-odi, és una relació que no funciona, molt tòxica. Però l'italià m'agrada moltíssim, és una llengua que m'encanta, m'he comprat un llibre de gramàtica com per aprendre italià, sí, com no només de gramàtica, sinó com
aprendre gramàtica italiana, així com és un llibre didàctic. Treballo des de fa 4 anys amb nens italians, així que més o menys l'entenc, m'agrada molt. Vull anar a Erasmus a Itàlia. I no sé, això és tot. Espero que us hagi agradat. Abans de marxar m'agradaria nominar 2 persones que he dit que no nominaré només a booktubers. Nominaré a l'Anna traduint des de Calella, que ja sí que és booktuber, perquè em va dir que li agradaria fer coses més Dark Academia, però no sap com fer-ho, perquè ja no li agrada Dark Academy i així li dono una empenta que faci aquest tag. I l'altra és una youtuber de moda catalana que es diu Reis Roca, la Raquel, que m'encanten els vídeos que fa de costura, de reciclatge de roba, de tie-dye, de brodar i de coses així, i de slow fashion una cosa que m'està començant a agradar molt. De fet, us faré ensenyar els meus pantalons. Bueno, l'he cagat una mica per aquí dintre, però no passa res. En plan, són boníssims. I m'estic començant a interessar molt per això de l'slow fashion, d'arreglar una mica la meva roba, i el seu canal és molt guai en aquest sentit perquè t'ensenya a fer moltes coses en català i és una tia que em sembla superguai. Un dia vam comentar que faríem una col·laboració moda i literatura, bueno, vam comentar per un comentari de YouTube. És igual, no la conec, però m'agrada molt el seu canal i també la vull nominar a ella ja que el Dark Academy és una estètica tant de vestir com literària, així com nomino 2 persones que fusionen com aquesta part de l'estètica. I bueno, això és tot, fins aquí el vídeo avui, espero que us hagi agradat i us podeu subscriure, donar-li like i totes aquestes coses. Ens veiem la setmana que ve.